que també menjaria plantes, el dit. Si vos heu fixat en la boca, les dents són com una cullera i com passa la cullera? Els dos cantons de la dent és planet i afilat. I si vos heu fixat en les dents, estan unes al costat de les altres. De tal forma que el dinosaure, quan acaba la boca, un filo de baix en un filo de dalt, s'adjuntaria, no? Sería algo similar en dos filos, ¿vale? Afilats un al costat de l'altre. Com menjaria este dinosaure? Pues una cosa així, ¿vale? Com faria? ¿Lo veis todo? ¿Lo veu? ¿Comían lechuga los dinosaurios? No, no había lechuga. No había lechuga, Después vos diré. solo había hojas. Pero es árboles. Eso es una hoja. ¿Vale? Eso es una planta. ¿Lo veu? I què passava amb l'altre dinosaure? L'altre dinosaure deixava els trossos molt xicotets. Sin embargo, este, com veu, els trossos són més grans. O sigui, no processaria en la boca tant el menjar, sinó que el menjar se tragaria més sencer i després tindria que processar-lo més en l'estómac. No, pero No? Mireu, pero tenemos tipos de dinosaures. Mireu este dinosaure, que es diu Rebaquisaurus. Rebaquisaurus. Mireu quin és des més rares té. La dent és esta. ¿Cómo el pintalabios? Sí, pareix un pintallavis. Es un pintalabios. Pero mireu la foto en la boca, també la boca. Así lo tienes clavado por aquí no tienes. Parecen las torres de las partes. Por aquí sí. Pero lo tienes por el frente. Así no Mireu. Se lo tiene por aquí. Bé, a més, heu vist que té les dents davant de la boca i separades. Són redones i les té davant de la boca i separades. Com menjaria este dinosaure? Sí. ¿Vale? Otra vez la lechuga. Como yo, como yo. No, això és un instrument per agarrar en l'ensala, per servir en l'ensala o per dir-se. Pero por recorda un poc a lo que era a la boca de este dinosaurio, ¿no? Que davant té dents així redones, que venen en punta i a més separades. Com menjaria este dinosaurio? Pues mireu, este dinosaurio menjaria així. ¿Cómo comería? Com menjaria? ¿Qué come? Una piña. Una piña no. Son hojas. Vale, sí, menjaria, agafaria Sí, hojas de árboles. una rama d'un arbre, val? Mossegaria la rama de l'arbre, mossegaria aixina, la ficaria entre les dents i després estiraria, vale? De tal forma que veu que queden les fulles, va separant les fulles senceres. Ara ja ho veig per així, ho faig per així. Ficaria una rama, mossegaria y entonces estiraría. Veo que viene la fulles. ¡Qué bestia! Ahora eso Mosegaría, en la punta del mono mosegaría les fulles y al estirar. Lo que pasa es que les fulles queden com? No, més senceres, queden senceres, prou senceres. dice que la hemos dado un O sigui, aquest dinosaure se tragaria les fulles prou senceres. Val? Així que els paleontòlegs, estudiant les dents que trobem allà a Cimel, podem saber no sols si el dinosaure era carnívor o herbívor, fitòfag, sinó a més com processaven l'aliment. Si menjaven carn i tenien temps per tallar la carn. Si menjaven plantes, com menjaven aquestes plantes. Si les trituraven molt o poc. Entonces, per exemple, els que estaven adaptats per triturar molt les plantes podien menjar plantes més dures, per exemple.
Vale? Este dinosaure li costaria més menjar plantes dures, perquè quan hauria que estirar se no se faria mal a les dents. Sin embargo, este altre podia menjar plantes més dures perquè les acabava triturant totes. Tot això ho sabem i per això és molt important quan trobem un jaciment d'ells, perquè ens diu molt de quin tipus de dinosaure és i què menjava aquest dinosaure. Però sols teníem dinosaures que menjaven carn o plantes? No? Quin tipus de dinosaure tenim més? Omnívors no. Vos he dit que omnívors érem nosaltres, perquè teníem dents de diferents tipus, però els dinosaures, vos he dit, quan vos he ensenyat, per exemple, el Camarasaurus, heu vist que totes les dents de la boca eren totes igual, totes com aquestes. David. Què podíem menjar més? Insectes. N'hi ha un cas, crec, d'un dinosaure que s'ensenya a menjar insectes. Peix. Mireu, hi ha un tipus de dinosaure, és espinosaure, hi ha un grup de dinosaures, espinosaures, bariònics, tots aquests que se sap que menjaven peixos. I aquesta és una dent d'espinosaure. Molt la passi, veureu, és una dent que no és ni plana, com està, ni planes com les dels carnívors, sinó que és més redoneta, és més redoneta i és curva i en punta, que se pareix a la d'alguns cocodrils. I este és d'un espinosaure que menjava peixos. O sigui, que també hi havia dinosaures que menjaven peixos. I el megalodó també menjava. Megalodó és un tauró, no és un dinosaure. I una pregunta. Hem dit, una pregunta, ja vos dic que me feu preguntes. He dit que n'hi havia, que podem veure per les dents si menjaven carn o plantes o peixos, sabem que els dinosaures, que seria carn, fossilitzen, però com podem saber, que algú preguntava si menjaven aquest tipus de plantes, no? Un enciam, no n'hi havia enciam. Com podem saber les plantes que n'hi havia entonces? Com podem saber-ho? I saber, per tant, que menjaven els dinosaures? Què menjaven? Sí, quines plantes? Com sabem les plantes que menjaven? Com que si antes pareix alguna planta. Però l'enciam el tenim ara, entonces quan els dinosaures no n'hi havia. Jo vull saber com podem saber Quines plantes hi havia aleshores? se menjaven els dinosaures. Per les dents. Per les dents hem dit que podem saber si menjava carn o planta, però no quin tipus de planta. Herba? No n'hi havia herba, i per això vos he dit que a vegades no es diem herbívors, sinó fitòfags, perquè no n'hi havia herbes. Arbustos? No, però jo vull saber Per què sabien que menjaven això? com sabem els paleontòlegs quin tipus de plantes menjaven els dinosaures. Por la forma dels dents? No, per la forma de dents no. Per la zona de on estaven? Per què? Estem estudiant els ossos. Els ossos passaven els dinosaures. Si volem estudiar les plantes, què buscaríem? Fòssils de plantes. El residu. I trobem fòssils de plantes? Sí. Sí o no? Sí. Mireu, vos he dit un pot dir, home, és molt fàcil. L'os és una cosa dura, ¿no? Un os com esta vértebra, una cosa dura y entonces fosiliza, ¿no? Y entonces trobem els dinosaures com les ossos o com les dents. I les plantes, que són en principi una cosa més molleta, no? Fosilitzen, també fosilitzen. Mireu, així veureu un fòssil de veritat i veureu, és un tros de tronc. I si vos fixeu, veureu com n'hi ha, se veuen l'escorça de la fusta, les fibres de dins, inclús un nus d'una rama de l'arbre. I este sí que és un fòssil, de veritat. És de veritat, és una molecular que té milions d'anys. Sí. Quasi 130 milions d'anys. Ja la pregunta, sí. Però d'un en un, Hi havia dinosaures econòmics. No, ja sabeu que els dinosaures, i això ja he mirat que ho heu llegit l'altre dia, els dinosaures eren tots terrestres,
I el del ¿vale? lagonés? No eren aquàtics. El lagonés... Que això no és un Els dinosaure. plesiosaures, com per exemple el lagonès, que suposa que era un plesiosaure, els ictiosaures i altres animals marins, són rèptils marins. Són, diguem, cosins dels dinosaures. Estan emparentats en els dinosaures, però no són dinosaures. Xavi, enséñalo ahí la cámara. Pero hay un animal con el cos muy largo, una jirafa. ¿De qué? Hay un minotauro, un cos muy largo. Sí. Que es para que puede llegar, no eso, que puede llegar hasta arriba de unos árboles que comen los puyos. El Camarasaurus, per exemple, seria aquest tipus, ¿vale? Veu, té el cor molt llarg i aquest tipus de... ¿Cómo se llama? Ah, no sabes, és un pot. Primer, tenim que anar a buscar on han pogut viure els dinosaures i després sabem que és un fòssil o no, per exemple. Per diferenciar una pedra, en este cas, a part de la forma per fora, ens fixem en la forma per dins. Veus que hi ha unes coses blanques i unes negres? Lo blanc seria el que en el seu dia era l'os i lo negre són minerals que han rompit els huecos que n'hi ha dentro. Els ossos són porosos, els nostres, i estos també. Entonces, per exemple, en este sabem que és dinosaure, o sigui, que és un fòssil perquè té per fora la forma d'una vèrtebra i per dins s'ha conservat aquesta estructura porosa que tenia l'os. ¿Cuánto eso? No, bueno, no sé, molt, però si no pesem, no, si no agarra la bàscula, que quan més gran més pesen, claro. Claro, pero el esqueleto esencial, ahora estoy para mí una base, se va a esqueleto. ¿Algo va a preguntar alguna 12 cosita? centímetros. No va. Ah, quan arribem a pesar un dinosaure? Pues claro, això depèn del tamany, ¿vale? Dels que vos he dut així, per exemple, els que més pesaven són els sauròpodes, que eren estos dinosaures, ¿vale? Que tenien el coll i la cua molt llarga. Per exemple, este, el Camarasaurus, fica que pesa 18.000 quilos. Que menjava, el Camarasaurus era el que menjava aquest tipus, ¿vale? Era este, el que menjava tallant les plantes. Pues tenia que menjar plantes per pesar 18.000 quilos, ¿vale? L'altre, el Rebaquisaurus, que era este que tenia estes delcetes, que menjava arrencant fulles, pesava 10.000 quilos, ¿vale? Imagino les fulles que te quiero arrancar. I després n'hi ha de xicotets, com per exemple, Si pesa 7.000 kilos. este, que era el Protoceratops, ¿vale? Que este era chicotet, feia 1 metro d'altura i quasi 3 metres del cap a la cua, 1 metro d'altura, era molt gran. És un dinosaure i este pesaria uns 400 quilos, ¿vale? I mireu quina dent tenia. Bueno, la dent era sobre, la dent era l'altra. Una forma de dientes de pelo. Este dinosaure que me diuen que té la dent, el que menjaria seria això i tot això és l'arrel. L'arrel que està dins? Dins de l'os. Vale, este l'heu estudiat l'altre dia, és d'un Triceratops. Mireu quina és més rara. Este menjaria plantes. Parece un pito, parece un pájaro. Menjaria plantes. Parece un pájaro. Un pájaro, ya sé. Es un pájaro. Dime. Es un depredadores, ¿qué tipos de los de Jurassic World? Tindria una dent pareguda ¿vale? Són dents planes i molt xicotetes i tenen serra però una serra molt fineta, ¿vale? Esta és de Dilophosaurus, que si heu vist la pel·lícula és que té una cresta i és carnívor, i el Velociraptor la dent és més o menys com esta, més estreta però més o menys com esta i seria carnívor. No, igual, és igual, una miqueta més estreta així, però molt pareguda. Bé, vos he dit ja, per acabar, us havia dit que això era un dinosaure. De fet, si mireu,
se parece molt a un dinosaure. Li han tallat les cables, però tindria garres i una pata de gallina. ¿Vale? Algú va pinchar pollastre ahí? Pechuga de pollastre. Pechuga sí. Pollo, alitas. No menges Paula pollastre? Pues mireu, No es mengen pollastre. és que heu menjat pollastre, heu menjat dinosaure, ¿vale? Sí, perquè tots sabem que fa 65 milions d'anys va caure un meteorit que en principi dient que va matar a tots els dinosaures. Un meteorit que va caure i va matar a tots els dinosaures. Bueno, no és veritat esto. Va matar a tots els dinosaures menys a un grup de dinosaures que són les aus. Per tant, totes les aus són dinosaures. O sigui, quan aneu al pati, si veu algun pardalet per ahí, això és un dinosaure. Tú para clase con un pie de dinosaurio. Tú para clase con un Els pie de dinosaures van a evolucionar i se van a... No, la rata penada no és un pardal, és un mamut. Y el cocodrilo es una rata. No, Es un murciélago. ¿Qué se parece? la rata penada es un murciélago. Y el Y cocodrilo los murciélagos, los vampiros, los que son... Es una rata penada. En Valencia rata penada y en castellano. ¿Y el cocodrilo qué es? Bat, muy bien, de Batman, ponle Bat. Hombre murciélago. Sí, así como se dice. Claro, Bat. Pues una rata penada y luego Bat. Però no és un pardal. ¿Qué es un Vale. Muerde, claro que muerde, no pasa nada. Te fa mal llevar. Bueno, ¿qué? Buena pareja interesante, ¿no? Sí. Bueno, voy a quedar. A mí me ha encantado. Si no me van a tema d'això, li direm que si pot tornar a vindre una mica a Sí, del 0 al 100 le doy un 100,1. Un 100,1. Yo le doy un millón. Del 0 al 1 le doy un infinito. Fer un aplaudiment, home.